Aquest matí s'ha col·locat el nom de Canovelles a una de les rotondes de la Ronda Nord, concretament la més propera, la C-17. Aquest era el moment en què s'instal·lava el nom del municipi a la segona de les tres rotondes que s'estan arreglant. La rotonda del mig compta ja amb la reproducció dels cans i les ovelles, i les dues dels extrems lluiran el nom del municipi. El consistori va demanar permís al govern per tal de poder fer el manteniment en aquests espais que fins al moment estaven en molt mal estat. Un cop rebut el permís, han netejat les rotondes de males herbes i ara s'estan instal·lant diferents elements que fan referència al municipi de Canovelles.